Fem l'endevinalla? Va, us en recordeu, la de l'últim dia? De ni, de dia, de nit, pica amb delit qualsevol closca o molt mal parit. Ja sabeu quin és. El poll, sí senyor. Molt bé, i ara, aviam, la nova. És un altre animal, eh? Voldria ser el teu amic, però les punxes d'aquest abric no permeten que t'acaroni l'esquena. Aviam quin animal és. Adeu!